benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Harry Potter en català. I és que avui estic super ben acompanyada aquí amb l'Ensinestrat una altra vegada i una altra setmana i amb l'Ignasi del Ningú no és perfecte. Benvingudíssims! Gràcies per convidar-nos. A vosaltres. Encantadíssim. A veure, nois, si us voleu presentar una mica perquè la gent sàpiga on trobar-vos, què és el que feu... Va, comença, Marc. Sí? Vinga, va. Sí, comença tu, va. Mira, Soc en Marc Lens. eh? Sí. Soc en Marc, l'Ensinestrat. Em trobareu amb aquest mateix nom, Ensinestrat. Encara hi ha gent que li costa molt en els buscadors i ho provo amb companys, de feina i tot, que diuen, tens un canal? Et busco. I escriuen tots malament. Dic, tio, que és Ensinestrat, que ve de cinema, que m'ha ensinistrat al cinema, no pillen el joc de paraules i ho busquen malament. Jo crec que és potser el meu gran error, no aquest nom, perquè no em troba ningú, però bueno, i em troba, es queda, es queda. I això, ara estic sobretot molt a TikTok, perquè és una cosa que fas molt ràpida i molt amena de fer, i està tinguent el seu èxit i estic còmode ara mateix. No cal fer directes ni res, i total, el resultat és el mateix, no? Entretenir i que la gent et conegui. I tant. Bueno, doncs ja sabeu on trobar-lo. Està fent una sèrie de Detectiu Conan superxula, ara, així que no us la voleu perdre. I, Ignasi, va, toca tu. Què tal? Doncs em toca a mi. Jo hi he passat alguna vegada, també, per casa teva, que hem vingut a parlar de cosetes. I tant que sí. Wizards of Waverly, que tindrem segona temporada, ojo. Bé, m'agrada. Aquests dos bessons, germans que no són bessons, és igual. Els anirem seguint, perquè tenen la seva gràcia, tots dos. Doncs res, em podeu trobar com a Ningú no és perfecte, sobretot a iVox, que és on ens movem fent podcast, un programa de ràdio podcast show, que li dic jo, i allà doncs parlem de cinema i sèries, bàsicament, gènere fantàstic sobretot, tot i que també doncs, toquem altres coses, que és la nostra especialitat. I cada setmana fem un programa que surt, mira, els dimecres, curiosament. Mira, o sigui, res. D'aquí uns minuts surt el programa d'aquesta setmana. Sí? Dedicat a The Last of Us. Sí, a veure. Sí. Ningú és perfecte i no és un podcast de superació personal, és de cinema. No, exacte. Sí, és Ningú no és perfecte, que és una frase que haureu sentit mil vegades en les pel·lícules, que ve doncs, de la pel·li que hi ha del Billy Wilder, no? Que és el nom com falta gelo loco, que s'hi va traduir en català. És el nom original, sí. Exacte. I ja està, vull dir, com que també doncs, ens ho van posar per si ens equivocàvem o qualsevol cosa, doncs ningú no és perfecte, és sempre l'excusa davant de qualsevol cosa, no? Doncs ja està. Sí. Super, doncs gent, també busqueu el Ningú no és perfecte, que són supercracs, fan uns programes molt i molt currats i us encantaran si voleu, doncs, anàlisis a fons. Mira, aquí tenim la web, aquí, exacte, la web, aquí, i aquí podeu veure els diferents enllaços i cosetes. Sí. Mira, jo em faré el tornalatocar.cat. Perfecte. Però la tocar Sam, no? No ho he típica pillat. frase també a Casablanca. Casablanca. Sí. Per això no ho he pillat. Torna-la a tocar Sam, clar, és que has de tornar ja al cinema. És en blanc i negre, a més. Sí. Molt bé, doncs vaques en escabetx, benvingudíssima aquí al xat d'aquest directe. A veure, per començar així una mica, avui venim a parlar, doncs, com no pot ser d'una altra cosa, de la nova sèrie de Harry Potter. I és que ja vam començar doncs, a saber una mica quin era el cast, ens van dir els professors, però és que ara hem sabut qui seran els tres protagonistes, que era el que estàvem esperant més, no? Crec jo, en general, de tot això. I m'agradaria parlar una mica sobre què us sembla. A veure, si us va bé, comencem a parlar sobre en Dominic McLaughlin, que serà en Harry Potter. Deixeu-me compartir aquí una foto, així li posem cara en ell i també els altres, a veure. Sempre ets una mica lenta fent això. Però posa els que són molt monos, sí, veritat, que són els tres monos, estan molt ben trobats, Sí, potser de tot el que hem vist del càsting és el més encertat, Que de fet suposo que és la clau. Bàsicament, ells tres, amb els altres et pots equivocar amb algun, però amb ells tres no et pots equivocar. No,
Bueno, jo crec que amb el que s'han equivocat l'han cagat bastant, perquè això pot fer canviar moltes coses a la sèrie. Però ja si l'haguessin cagat a sobre amb els 3 protagonistes, ja hagués sigut un no-go absolut i crec que a l'haver-la encertat la gent s'ha com oblidat una mica del fiasco que va ser el càsting dels professors. Jo crec que han salvat la sèrie. L'han salvat, eh? L'han salvat de les dues temporades. Sí, almenys de 2 els han salvat, sí. Sí. Doncs tenim aquí en Dominic McLaughlin, que és el noi del mig, que farà de Harry Potter. A veure, és un noi britànic i bastant desconegut, diguem-ne. Ha tingut un paper en una pel·lícula que encara no ha sortit, de fet sortirà aquest 2025, que es diu Grow i és una comèdia familiar. Amb en Nick Frost. Sí. Exacte, que és el que anava a dir. Ha sigut que s'ha guanyat el paper o ja hi ha hagut una mica d'enxufe aquí, perquè clar... Has estat buscant-ho, aquí. Ostres, tenim l'enllaç aquí. Aquí olora superrim. Aquest noi ha actuat amb en Nick Frost i en Nick Frost ja ha estat a una pel·lícula amb ell i ara resulta que també és professor de Hogwarts. No sé. Home, Doncs no havia caigut, la veritat. Jo crec que potser ha sigut com que, clar, van fer una borrada de nens, no? Més de 30.000 nens els que van audicionar. Aleshores, potser aquest estava cap a la part final i lo típic, no? A veure, anem a demanar referències, no? I tens en Nick Frost, que ha treballat amb ell, perquè segurament els que havien cada finalistes alguna cosa deuen haver fet i van dir, escolta, Nick, què tal aquest nano? I agafeu-lo ja. Més que potser enxufar-lo, jo crec que potser la cosa, si és que va haver-hi, alguna cosa devia anar per aquí. Jo crec que sí, que també, sí. Podria ser. I a més, crec que Harry i Ron semblen germans. És increïble, no sé, són molt iguals. S'assemblen bastant. Sí. I s'assembla, De fet, no sé, amb la imatge li falten les ulleres, òbviament, però si traiem aquest detall, doncs podria ser perfectament un Harry Potter, no? Sí, això teniu raó, però és que vull que mireu aquesta foto que van fer amb intel·ligència artificial ja per recrear-lo com si fos en Harry Potter. Clar. Gent, és clavat. A veure, que us la comparteixo. Vale. T'has fixat que el fons dels nens és molt semblant a les primeres fotos també dels antics nens? Sí, jo crec que aquí han jugat sentimentalment amb nosaltres. Sí, han jugat sentimentalment. Ostres, ja. Què us sembla? És en Harry o no? No hi ha dubte, no? Jo crec que... O el Gran Wyoming, no sé qui és, però sí. És més el Harry que el propi Harry, crec jo. L'han clavat. M'agrada. Fa bona pinta. Sí. No té braços, però bueno, alguna cosa farà, no? És per criticar-la ja està. L'altra foto sí que tenia braços, Per tant, podem confirmar que té braços. Sí, però jo crec que hi lliga totalment, no? Els llibres ens descriuen Harry com un noi amb el cabell així despentinat. Espereu, us puc tornar a compartir la foto aquí. Un noi amb el cabell despentinat, de color marró, baixet, primet. El que han fallat potser és amb els ulls, no? Que diu que té els ulls verds de la seva mare i aquest noi els té blaus. Però bueno, avui en dia, en ple 2025, no hi ha res que no es pugui arreglar amb unes lentilles o amb una mica d'ordinador. Que per cert, en Daniel Radcliffe no es podia posar lentilles perquè li agafava al·lèrgia als ulls. Llavors li van deixar els ulls blaus. Però potser amb aquest noi ho canvien. No sé, ja veurem. Res, tranquil·la, la fotografia de la sèrie serà fosca, perquè ara últimament hi ha la moda de fer-ho tot fosc. Per tant, tranquil·la, no se li veurà. Jo veient que amb el càsting dels professors, doncs, que tampoc han estat molt acurats a lo que eren la descripció dels llibres, els ulls de Harry Potter, crec que... Ja és el de menys. Sí, és el de menys. Passaran, i per mi que no li posaran lentilles ni res, Jo, a veure, perquè la gent ho va començar a dir és que l'han castejat malament perquè té els ulls blaus, i vaig dir... Ni me n'havia donat de que els tenia blaus. Jo el primer que vaig pensar quan vaig veure la foto del càsting vaig pensar, pobres criatures. Més val que els pares els hi treguin els mòbils, si és que en tenen, que no n'haurien de tenir a l'edat que tenen aquí, perquè rebran un hate brutal. Per més bé que ens assemblien a nosaltres, no? Però és evidentment que hi haurà crítiques pel físic, crítiques perquè en aquests nanos, en aquesta edat, no estan preparats. Per tant, jo crec que aquí ha d'haver-hi una feina molt gran dels pares de mantenir-los aïllats
d'aquest tipus de coses, perquè els hi pot destrossar la vida. I tothom els coneix de la nit al dia. Sí, De la nit al dia tothom els coneix ara. Sí. Sí, s'han fet famosos de la nit al dia, però això que dius, Ignasi, tens raó. De fet, vaig llegir un article que, per exemple, el noi que farà de Ron Weasley no té xarxes socials i, de moment, no n'ha obert absolutament cap. Crec que és bo per ell. Què tenen? Tenen 10, 11 anys? Entre 9 i 11 anys tenen, sí. Clar, és que, a veure, ens estem tornant bojos que els nens de 9 anys tinguin xarxes socials, o sigui... Sí. L'Hermione en té, Ja, perquè, bueno, ella potser és la que té més experiència, no?, que havia fet l'obra aquesta de teatre de Matilda. I al final potser és un perfil, però que no el deu gestionar ni ella, que és una manera de dir, ei, estic aquí d'actriu de teatre, si voleu contractar-me, doncs... És que el tanto amb l'Hermione, El tanto amb l'Hermione. Però vaig veure en un article que el noi que feia de Harry Potter, la que es va anunciar això, li van tancar les xarxes. O sigui que s'ha sigut així, estupendo. Jo no sé si al final li han tornat a reobrir o no, però el que vaig llegir és que al moment que es va anunciar que eren Harry Potter van tancar-li els perfils d'Instagram. Bé. Jo crec que és el que toca, perquè, a més, veient els precedents de tot el que passa, cuidem-los. Sí, totalment. Es poden portar un xasco molt gros i, de fet, em va fer patir bastant quan vaig veure que l'Hermione no és del tot negre, però és així com una mica barreja, no? Vaig dir, pobra noia, crec que li caurà una de hate, perquè ja va passar amb l'Snape. Vaig quedar sorpresa perquè va tenir, crec que és la millor rebuda dels 3. Sí. No han dit absolutament res del seu color. No. S'agraeix moltíssim. Sí. Però bueno, això també ha passat perquè hem fet un bon càsting. Sí. No com el de l'Snape. Que, per cert, tenim aquí en Regi Sergi. Benvingudíssim. Sí, Harry Potter. Avui parlem de Harry Potter i del nou cast. El vídeo també estarà disponible a YouTube, al canal de Harry Potter en català, el diumenge. Dit això, anem a parlar una mica de l'Hermione Granger, que ja hem mencionat alguna cosa. A veure, com ja heu dit, ha fet de Matilda entre el 2023 i el 2024. No sé si vau veure el vídeo així que va sortir a les xarxes socials. Parla com la Emma Watson. Idèntica. Parla igual. Sembla que estigui fent d'ella. Sí. És ben dit. Per mi la imita, però clar. Deu ser recent, no? Perquè jo Matilda la vaig anar a veure precisament al West End el 2019. Però, clar, ja seria molt gran. Vull dir que devia ser una altra actriu. Sí, clar, és que el 2019 quasi aquesta noia no havia ni nascut, quasi. Clar, perquè suposo que sí, els càstings de Matilda deuen durar 2 anys i llavors ja deuen canviar la nena per nassos, perquè si no ja no quadra per edat. Per l'edat, sí. Tot i així, és la noia que té més experiència dels tres, i encaixa absolutament amb la descripció del llibre. És que m'atreveixo a dir que és molt millor cast que l'Emma Watson. Molt millor. És que crec que han agafat una part del llibre i una part de la Watson, allò que no acabi, saps? La del cine i la del llibre. Han fet la mescla i ha sortit aquesta actriu. Sí. Cabell ondulat, cabell marró, dents de conillet, és ella. I amb el vídeo de com interpretava l'Emma Watson, jo vaig flipar. Vas enamorar, no? Pràcticament. Vaig dir, aquesta és la meva Hermione. Ho fa genial i crec que ens donarà un personatge molt i molt ben fet, molt ben treballat, i si el guió el fan bé, podrem veure l'Hermione dels llibres. I això és superemocionant. Aquí has donat la clau, si el guió està bé, que és el més important. Sí, és que el guió és és el tot. Perquè poden haver fet un cas molt ben fet, que és el que sembla ara, però si després resulta que el guió se l'inventen, es passen pel forro tot el que diuen els llibres, quedem allà mateix, no? Al final no serà una bona sèrie, perquè serà una altra cosa que no és Harry Potter. Bueno, en teoria ho han fet per ser més fidels, no? Canviar el format de pel·lícula a sèrie, fer un remake en format sèrie, bàsicament és perquè com que les pel·lícules no es podia explicar tot, sembla ser que les sèries sí que podran ser més fidels i tot el que no sortia a les pel·lícules sortirà a la sèrie. Per tant... Sí,
Però bueno, pel meu punt de vista, innecessari. No era necessari fer absolutament una altra vegada la mateixa història, una història que ja està als llibres, una història que ja tenim a les pel·lícules, ara torna a mirar la mateixa història en una sèrie. Per què? Per incloure 4 detalls més, 4 coses que no van sortir. Cal? No, per això ja tenim la imaginació, també. Suposo que estem d'acord que si Bèsties Fantàstiques hagués funcionat, aquesta sèrie no existiria. Sí. Correcte. Totalment d'acord. Però per què no va funcionar Bèsties Fantàstiques? Perquè el guió era dolent? Perquè la Rowling no sap escriure guions de pel·lícules. Va quedar demostradíssim. Cap de les 3 pel·lícules que ella va escriure el guió era un bon guió. Per tant, jo crec que l'hauria d'haver agafat un professional. Sí. Algú que sàpiga escriure guions. El problema més gros de Bèsties Fantàstiques va ser que havien de ser 3 pel·lícules. I després a la roda de premsa va sortir ella i va dir no, són 5. I tothom es va quedar i va dir com que són 5 pel·lícules. O sigui, elles s'ho va inventar i després van dir, bueno, doncs com que ha dit que són 5, això vol dir que la història té més capacitat. Allarguem el xiclet, i allargar el xiclet no va funcionar. La tercera pel·lícula no t'expliquen res. No, però jo crec que cap de les 3 funciona, O sigui, ni la primera, ni la primera, que potser podria ser la millor. La primera va ser la curiositat, la que va fer-la pujar de números, però... Però la primera estava bé, a mi em va agradar. Aquella pel·lícula, per mi és un 8 de 10. És divertida, té aventura, té acció, té amor, té màgia... Està bé la pel·lícula. Les altres sobren, però la primera està bé. Aquest ball també de càsting, no?, amb el personatge de dolent tampoc va anar faciant. Sí, això mareja molt. Johnny Depp, l'altre, Colin Farrell, després Mads Mikkelsen, dius, bueno, on estic, per favor? Centrem-nos. No, això no funciona. No funciona, que ja vinc d'una època que cada 2x3, a cada 3 capítols em canviaven la veu d'un personatge amb els doblatges, ara només em falta canviar l'actor sencer. Correcte. Una pel·li. Fora. Clar, també un problema de caracterització, no? Perquè si passes d'en Colin Farrell a en Johnny Depp i després en Johnny Depp no té aquest carisma seu i aquesta manera d'interpretar el personatge que realment penses és el dolent que està boig i a més té aparença de boig i de cop i volta et posen, és que ara m'he oblidat com es diu l'actor, et posen l'altre... En Mads Mikkelsen. Això, sí, et posen en Mads Mikkelsen, que, no sé, té pinta de ser advocat, dius, què li ha passat a aquest dolent meu? Me l'han canviat, no és ell. Ja tan per tant que el matin i que em posin un dolent nou i m'ho creuré més. Però és que era totalment... No era creïble, allò que t'estava... Mira que m'encanta l'actor, però és que no encaixava. No. Estava fora de lloc, estava perdut. Allà, diu, què hi faig aquí? Sí, a veure, si ell hagués sigut el dolent des de la primera pel·lícula, a mi m'hagués agradat, perquè em va encantar com ho va fer. Ara, passar d'en Johnny Depp amb Mads Mikkelsen allà, és que no hi pintava res, no tenia sentit aquest canvi i trencava tota l'estètica de la pel·lícula i de la història. Fatal. Però sí, tens raó, Ignasi, aquesta sèrie no hagués passat si no hagués sigut per Bèsties Fantàstiques, el que és una pena. Tot i així, de moment la saga de Bèsties Fantàstiques està cancel·lada, però està obert a que un dia l'acabaran. Ja ho veurem. En sèrie. Ja veuràs. Ai, espero que no. Tenim aquí un comentari molt interessant de la Vaques en Escabetx que diu: el caràcter serà com el dels llibres o de les pel·lis, ja que pel que recordo les personalitats d'en Ron i l'Hermione estan canviades. Això és veritat. L'Hermione que tenim a les pel·lícules és en Ron dels llibres i això va fer molt de mal a la saga. No sé què ens trobarem aquesta vegada. Vosaltres què penseu? Jo crec que seran fidels als fidels. Sí, jo també. Sí? Sí. Que es van trobar, per exemple, una Emma Watson potser massa llançada, perquè la seva manera de ser, i la van adaptar el seu caràcter a l'Hermione. Perquè jo crec que l'Hermione és l'Emma Watson en aquella època, és tal qual, l'actriu. Sí, a més, penseu una cosa, que a l'hora de fer un nou producte se sentiran obligats a fer alguna diferent, que no sigui exactament igual que el que havien fet abans. Aleshores, si ja en el llibre és diferent del que hem vist a la pel·lícula, és perfecte, no cal inventar res. Agafes el llibre i ja està. Ja està. Serà una adaptació igualment, però ja està més fidel, ja està. Sí, a mi el que em preocupa una mica d'això és que un dels productors, no? Aquest en Mark Mylod, no s'ha llegit cap llibre de Harry Potter.
Llavors em pregunto com podran ser molt, molt, molt fidels als llibres si la persona que ha de produir això ja no s'ha llegit cap llibre, ni una pàgina, ni una trista pàgina. No sé si me'n puc fiar. Però se suposa que hi ha un equip a darrere que sí que ho ha fet i que ho ha treballat, aleshores confiem en ell. Creu dins, no les tinc totes. La clau és el guió. El guió sempre he dit que quasi ve de la paraula guia, no? És el que et guia. Si la guia és bona i el guió també, vull dir, una cosa va amb l'altra. Si el guió és bo, et guiarà bé. Uf, no ho sé. Veig més. Sí, tranquil·la, no pateixis, Mono, no, què? Estem Pateixes aquí molt, per animar-te. Poder ser aquí, però és que vaig molt mal pensada en aquesta sèrie. I ja ho veurem. Vale, la vaca en escabetx ens diu: no haver llegit res pot donar pas a no crear idealitzacions i fer-ho tal qual. Podria ser, també. Bueno, el que no ha llegit el llibre es basarà més en la saga cinematogràfica, que la té més propera, no? Més a l'abast. Si li fa mandra llegir, no? Clar, però la m'entens. No ho sé. És cert. I després, ens quedava parlar d'en Ron Weasley, que serà l'Alastair Stout, i és el noi que té menys experiència de tots. O sigui, literalment només ha fet un anunci de televisió, que ara us el compartiré aquí. El de les patates! Sí! El noi de les patates. A veure, que el vaig a buscar. Però... Ho sabem tot d'aquests nens, ho sabem tot, eh? Ja, escolta. Imagina't, i mira, eren desconeguts fins fa res, i mira com, de cop... Que són unes patates autòctones que tenen allà a Anglaterra, que es veu que són molt bones, eh? Bueno, que aquí segur en tenim... S'estaronges. A mi m'ha semblat, aquest és l'anunci, però m'ha semblat bastant fort que un noi només tinguent un anunci en la seva carrera a la televisió o al cinema, l'hagin triat per fer un paper així. I va haver un moment inclús que vaig pensar o no hi ha pèls rojos a Anglaterra que s'hagin presentat i era l'única opció, o és que realment és un crac i no ho sabem. Mira, surt aquí ara mateix. Mira'l. Home, de pèls rojos van sobrats, jo diria, ells. Sí, això sí. És el país amb el percentatge més alt de pèls rojos. O sigui, un anunci, però és que no diu ni una paraula tampoc, eh? Vull dir que... Res de res, rient. En principi, el càsting d'en Ron és el que realment es buscava, no? Que no hi hagués tampoc cap lligam amb res. I tenim el primer, en Harry Potter, que té el lligam ara de la pel·lícula amb en Nick Frost, no? Que tu ho relaciones, i tenim un Hermione que ve d'un èxit de teatre que, vulguis o no, aquesta nena era coneguda segur. Era coneguda seguríssim. Sí. Per tant, clar, ha jugat amb avantatge des del principi. No? Ja que hem dit el mateix d'en Harry Potter, podem dir el mateix de la nena que fa de l'Hermione. Sí. El més neutral, o sigui, el legal, ara mateix seria en Ron. Perquè deien que buscarien nois desconeguts. Jo inclús pensava, és que si mirem nanos en sèries britàniques i tal, o pel·lícules, quasi no en veus. Era molt difícil saber qui podia ser els tres nens. I quan m'han dit que serien desconeguts, dic, és que és el que acabarà passant. Doncs mira, ja en tenim dos que ja tocaven coses. Sí, però clar, imagino jo que si presentes un càsting d'aquests ja més o menys has... Ha d'haver-hi un mínim. Sí, o que ja has fet alguna cosa, o tens alguna inquietud, els pares t'han apuntat a teatre i t'han agafat per, jo què sé, o sigui que més o menys alguna cosa sí. És que els tres originals ja eren bastant també desconeguts de no haver tocat res. Sí, bueno, en sí. era una mica conegudet, però... Sí, havia fet alguna pel·li infantil, no? Daniel Radcliffe ja. Sí. Havia fet una obra de teatre i una pel·lícula que de fet l'havia fet amb la Maggie Smith. La Madonna, o sigui, estarem una mica en el mateix cas, aquí. Aquí està passant el mateix, eh? Sí. Coincidències? No sé jo. Tot i així, a mi el que m'agrada d'aquest actor, no sé si us heu fixat a l'anunci, se'l veu com molt natural, no? Mentre està allà rient i actuant. També trobo que té com un aire així molt proper i, no sé, em dona bastanta... Ui, l'Ignasi ha desaparegut. Bueno, passa res, ja tornarà. Sempre ens passa igual en Sinestrat. Cada vegada que vam directe. A veure, és que no se'm talli l'internet a mi. És en Voldemort. És en Voldemort.
que fa aquestes Ara! coses. Ja està, Ara. Sí. Això, doncs que em sembla un noi amb un caràcter molt proper, molt natural i he vist algun retall d'algun vídeo i és una mica pallacet, llavors penso que... Perfecte. Ja tenim en Ron, ja està. Perfecte, com a Ron. Que també et diré, els pèls rojos sempre en pel·lícules, cinema, el que sigui, sèries, em semblen actors molt naturals. És que no sé per què. Van, no sé, són com molt naturals a càmera. No sé, és com un, no sé, és curiós. Sí. Vale, doncs així tots estem molt contents amb aquest cast que han fet. Jo la veritat és que també. I m'agradaria doncs, explicar-vos una mica com va ser això del càsting. A veure, aquest càsting va durar bastants mesos i va incloure bastantes rondes de selecció. Llavors, cada nen havia d'enviar 2 vídeos. Un havia de ser un monòleg i l'altre una presentació d'ells mateixos. M'ha flipat bastant a mi això del càsting, del monòleg i una presentació d'ells mateixos, perquè m'ha semblat molt poc com ja per seleccionar, no? No us sembla? De l'Hermione no s'ha filtrat el vídeo que va fer? Perquè jo l'he vist. He vist uns segons només, però sí. És el que dèiem, que sembla molt la Emma Watson. Interpretativament. Sí, quan parla i així. Sí. La interpretació és que és igual. Una cosa així com aquest puntet de sàvia que jo ho sé tot, saps? Sí. I em va encantar. Clar, suposo que a l'hora de fer el vídeo, el referent que han tingut ells és el visual. Aleshores, han agafat l'actor o actriu de les pel·lis i li han copiat una escena de les pel·lis. Vull dir que és el que faria, diguéssim, tothom, no? Clar, a mi m'ha sorprès perquè, una presentació personal i un monòleg m'ha semblat poc perquè potser tu estant així aquí a casa teva en una paret i gravant un monòleg et sents com que no estàs al lloc, no?, per interpretar. Això és una cosa com molt oberta. És un monòleg de què? El monòleg poden ser tantes coses. Què fas, un monòleg plorant, un monòleg rient? No sé. Tu pensa... No, que ets la directora de càsting. Tens 32.000 vídeos per veure. Quan més curts, millor, per favor. O truques en Nick Frost i li dius, tu, hi ha un nano per aquí? I ja tots els que han aplicat per ser Harry, fora, descartat. Fora, directe. És que tu pensa, 32.000 nens i vídeos d'1 minut per nen són 32.000 minuts per veure'ls tots. Que al final, ja quan has acabat, ja no deus saber ni quin dia és ja, quants dies han passat. Totalment, sí. A més, que sempre hi ha la gran... Hi ha gent que sempre ha sortit dient m'he presentat a un càsting, us explicaré la gran mentida que hi ha darrere, no? Perquè això és una altra història, ja. Però clar, ara aquí ja no ens hi posarem. Però els càstings no són allò 100% càstings reals, saps? I vaig jo i aniré a fer un bulto que ja els hi va bé que hi sigui, però ja no estic seleccionat des del principi. Sempre s'ha dit que tothom està seleccionat des de bon inici, no? Però clar, no se sap mai, això. No se sabrà mai. És com aquella llegenda urbana, no? Però bé que hi ha vídeos de gent dient he estat a un càsting, us explicaré tota la veritat. Apareix mort i ja no saps res més d'ell. O hi ha la típica història, que sempre agafen el tio que ha anat a acompanyar el que anava a fer el càsting. O sigui, ai, sí! Sempre passa això. Sí. Jo anava a acompanyar i m'han agafat a mi. Tot el que surt a la tele és una gran mentida. Jo una vegada vaig anar de públic al Tocarà Me Suena, que vaig anar a visitar una amiga meva a Polònia, que viu allà amb el seu xicot, i just anàvem caminant pel carrer i hi havia el Tocarà Me Suena. I va dir, ai, vinga, va, entrem! I ens van donar entrades per anar a fer de públic. Quina gran mentida, això de fer el públic. Si això, el públic ja és mentida, no m'ho imaginava la resta de coses. Literalment ens van enfocar allà amb unes càmeres i ens aixecaven un lletrero que deia aplaudiu i tots allà, un altre que deia aixequeu-vos i balleu, un altre que deia feu buuuh, i clar, després gravaven això i ho anaven tallant al mig de les interpretacions, perquè el rato era el mateix clip que simplement anaven agafant gent diferent i després editaven el programa. En aquell moment vaig dir, he viscut enganyada tota la vida, tantes mentides que no dec saber d'aquest món. Et sorprendries. I ara calla, que si no et maten, Prou. Sí. S'ha acabat. No, perquè no vas firmar res?
Cap contracte de confidencialitat? No, Doncs així pots parlar. Salvada. caga't en tot. I va ser Polònia, no m'entendran en català. O sí, perquè a vegades no diuen polònios. Oh, Bueno, dit això, els nens han hagut de firmar un acord de confidencialitat, tots els que es van presentar, i, a més, hi ha hagut un parell de nens que han destacat dintre del càsting, però no han sigut seleccionats com els personatges principals, encara que ells s'haguessin presentat com a personatges principals. El primer de tot és aquest noi d'aquí, que es diu Marcus Marinescu. Twitter treu fum amb aquest nen. Jo no n'havia sentit a parlar mai d'ell, he buscat pel Google i no he trobat absolutament res, llavors crec que si ha fet alguna cosa ha sigut molt poc. Ara... Bueno, el típic nen que li agraden els dinosaures. aquest nen viu als 90, anava a dir-ho. Aquest nen, aquesta foto és del 94, 95, a mi no m'enganyen. Sí, Aquest nen té 30 anys, aquest nen. Les cortines de l'Spider-Man de fons és de la sèrie del 96, per tant, coincidiria amb la teoria de Marc de que aquesta foto té 30 anys i aquest senyor estava pel càsting de Dumbledore, de fet. Aquest va néixer el 86 com jo, a mi no m'enganyen. No? O abans. Abans i tot, ja imagina't. Sí. Podria ser el meu avi, Podria ser el meu avi, aquest. És del 96, sí, és del 96, i ja era fake el 96 aquesta foto. Per tant, ens hem de rememorar els anys 50. Jo crec, per aquesta conya que hem fet ara, jo crec que per això l'adoren en el Twitter, Aquest nen, jo crec que sí, és que és la clau. Aquest nen ha de ser el gordet. Com es deia el gordet? Que no ho és el nano, però hi havia el gordet a la pel·lícula. Neville, el Neville. És que l'agafin amb ell, és que té el carisma, ja se li veu. És ell. Que sí? Anava a dir-ho. Sí, és ell. Ja està. Vale, va, seguim. I tenim, a més, taran! Espera-vos que no surt. Aquesta Ostres, la fake Hermione. Exacte, anava a dir. Aquesta és l'Hermione que tenia que haver estat, no? Sí. Ella Howlett es diu. Però porta una perruca o l'han pentinada així? No, jo crec que li han fet algun cabell perquè semblés més l'Hermione. Clar. El cabell és maco, a veure, però clar. Està caracteritzada 100% d'Hermione, està claríssim. Sí. Totalment. Doncs no l'han agafat i no és per ser dolenta ni res, però, ni mal penseu de mi, però jo crec que per moltes Hermiones com ella que s'haguessin presentat, tots sabíem que l'Hermione no seria una nena blanca i ja estaven automàticament descartades. I encara que ens agradi moltíssim el cas que hagin fet de l'Hermione i dels altres actors, jo crec que això estava claríssim i aquestes nenes ja han anat allà jugant amb desavantatge. Tot i així, la veieu en alguna altra posició a la sèrie? Així caracteritzada d'Hermione em costa, però clar, com ella n'han passat 15.000 més en el cast. Vull dir que és molt neutral, la veig molt monòtona, no? Destaca molt més la que ha sortit. Sí, per les dents que deies i tot això. Sí. Jo crec que podria fer qualsevol altre personatge, caracteritzada qualsevol. Sí. En el menjador, quan fan tots els dinars, sopars i tot, la poses allà, pobreta, i dirà que ha participat a la sèrie. És el que haurien de fer amb els nens del càsting. Bueno, la majoria vagin allà. Van dir que home, els 32.000 no crec, No, però s'han d'anar provant el barret i a veure on te van, no? Hosti, clar, jo crec que sí. És la gràcia. Tots no, però van dir que molts dels nens que haguessin sortit en el càsting i que no siguessin agafats, doncs els reutilitzarien com per fer d'extres a la sèrie i anar de bulto de fons. Ei, que no està malament, tu. Ja que s'han presentat, que no se'ls hi trenqui el cor, que en realitat són nens, i mira, que facin d'extres. La vaca sense escabetx ens diu, doncs podria ser la germana d'en Ron. La Ginny. Sí. Jo no la veig prou pèl-roja. Pèl-roja? No la veig prou pèl-roja. Però això amb una perruca o això ho soluciones. Sí. No hi ha problema. Vale. Els dos bessons tampoc eren pèl-rojos, Els dos bessons Weasley. Ja. Això és cert. Podria ser, jo també havia pensat potser de Luna. O no? No, la Luna ha de tenir un rostre més especial. Ha de ser allò que dius, aquesta nena és única. Vale. La Luna és com molt...
no sé, és molt difícil Diferent, d'explicar. vols Sí, és dir, molt sí. diferent. Tens que veure-la i dir, aquesta nena no és com les altres, saps? Vull dir, té màgia, ara que parlem de Harry Potter, no? Sí. Sí. I he pensat, podria ser la Luna, però després quan me la miro és que la veig molt Hermione. És massa pijeta, massa bona nena, cara És de nena bàsica, morta. és bàsica. És el que dic, que, clar, No, ha de ser algú altre a la Luna. Però les notícies no se'ns acaben aquí. I és que, a veure, tenim un altre nom que està sonant bastant fort, que sembla ser que s'ha filtrat ja a aquesta noia d'aquí, que es diu Chloe Ward. I en teoria ha publicat 2 stories a l'Instagram insinuant que farà de... germana d'en Ron, no? Oh yeah! Sí! Home, Clar. Ara que la veus, dius, aquesta sí. Home, Sí, és la Ginny brutal. Weasley. Sí, llavors Clar. encara està per confirmar, però sembla que s'hagi mig filtrat que serà ella. Jo crec que té el look i ho faria bé, i per edat també lligaria una mica, no? No trobeu? Sí, completament, sí, És sí. que, sí, ho és. Jo li veig. Se la veu més jove que el noi que farà de Ron, el que també ja lliga, perquè 2 anys menys, ideal. Ideal Va, per fer-ho. li comprem. On s'ha de firmar, no? Sí, sí. Endavant. Aquesta sí. La resta de germans no el sabem, encara. Bueno. Han de començar a rodar ja, Tampoc no... Sí, aquest estiu, vull dir que... Sí, això És anirà això. molt ràpid, a partir d'ara, vull dir... Queden dies perquè comencin a rodar. Dies, crec que quedaven uns 20 i pico dies o alguna així. Llavors, està ja al caure i els papers que no sabem suposo que aviat aniran sortint. I sortiran imatges del rodatge, així robats d'aquests, no?, que fan gent, que saben Sí. on te van, on es dirigeixen. I A més que a l'HBO li interessa, no?, perquè tot això és notícia, la gent parla, són Sí. vídeos al YouTube, són a totes xarxes. I tinc És un entès altre màrqueting. que rodaran a Libisden, no? Els mateixos estudis on es van rodar les La Warner pel·lícules, i és els estudis on està, diguéssim, el parc Harry Potter, vull dir que amb els decorats de les pel·lícules i tal, vull dir que rodaran allà mateix. Sí, sí, Bueno, però dels decorats de les pel·lícules han anunciat que no els poden fer servir perquè No, formen part del tour. Llavors estan construint tot el que seria una altra vegada el set de Harry Potter, una altra vegada. I, de fet, fa poc es va veure que l'equip que està rodant la sèrie de Harry Potter van anar a França a rodar unes escenes en un far. Llavors, segurament serà l'escena en què en Harry i els seus tios doncs, estan a dintre d'aquest far i de cop entra en Hagrid i li diu «Harry, ets un bruixot!» Llavors estaven per allà rodant. Així que sí. I, a part d'aquesta noia d'aquí que a mi m'ha encantat, espero que sigui ella, finalment. Ja només per la foto, no he vist res més, però si actua bé, hem triomfat. Hi ha un altre noi, que ja vaig fer un tuit l'altre dia, que és aquest d'aquí. Home, En principi seria... De qui faria, a veure? Qui creieu que faria? fa falta? En Daniel Altrapell, faria. Exacte. A veure, aquest noi es diu Dexter Sol Ansel i, evidentment, com no podria ser una altra cosa, faria de Draco Malfoy. I fixeu-vos, o sigui, tots els altres nens estan somrient. A aquest li han fet la cara ja enfadat. O sigui, la foto és que... O sigui, és que... Què més voleu? I els ulls aquí li fan baixada, com si hi hagués una tristesa, és que és la representació total. Sí. Vaig de malote, però no sóc feliç fent-ho, no? Bueno, però de malote no, sembla més un nen trist que no un malote, Que quasi ho prefereixo, perquè és veritat que el Draco... Crec que té l'essència, la té. El Draco de les pel·lícules a vegades era fins i tot massa caricatura, no? Era com... Tenia els seus moments, sí. Sí, hi havia moments que tampoc acabava d'interpretar bé, no? Vull dir que se li veia massa allò... Soc dolent, no? I aquest nen té aquesta tristor... Sí, quedaria com bé, no? També que en Draco fos així, com diferent del de les pel·lis originals, com estàveu dient, perquè als llibres se'l descriu com un nen que és un cagat, en realitat.
Llavors, és el típic que fa la malifeta, però la que li surt malament va corrents al seu pare. Sí. I ja tindria bastant la pinta. I si li surt bé la malifeta, és el típic que després també se n'arrepenteix d'haver fet aquella malifeta. És com, saps, vull ser dolent, però no puc. no em surt, no puc. Sí, és una mica així. Sí. Aquest noi, si heu vist certes pel·lícules, segurament us sonarà, i és que ha sortit el remake de Los Juegos del Hambre, que van fer ara, que la protagonista era la noia de Blancaneus, que va sortir, jo què sé, l'any passat crec que va sortir aquesta pel·lícula. Sí. Doncs aquest noi ja ha sortit allà. Pel·li bastant totxa, sincerament. I a més, ara l'han també castejat per sortir com es diu? A Joc de Trons. La Casa del Dragón. Clar, és que té cara de ser d'allà, sí. Sí. Si ets ros ja tens tots els números. Sí, és que ja tens tots els números per anar a la casa del drac. Exacte, ja ets un Targaryen de la vida. És un Targaryen, sí. I a més amb accent anglès i tot, ja hi lliga. Ara, jo estic flipant amb aquest noi perquè si ja estàvem dient que la noia que farà d'Hermione té bastant de bagatge i té la marinera per l'edat que té amb el que ha fet, aquest noi ha estat en produccions bèsties. La Casa del Dragón, Los Juegos del Hambre, ara Harry Potter, aquest nen té la carrera assegurada, si té un bon manager. Tu ja l'inclous, Harry Potter, veig, ja... No, jo crec que sí, jo crec que això no és ni rumor, crec que això és real. Últimament, el que apareix sempre a internet, que abans et deien no et creguis el que diuen a internet, amb aquestes coses ja que és sobre la ficció, no? Pel·lícules, sèries, ara ja sempre es compleix tot. Es diu sempre allò de no t'ho creguis, però ja sempre, quan el riu sona, no? Que diuen en castellà, quan el riu suena, pues, ja és... Sí, les notícies de càsting a vegades fins i tot ho filtrem i a veure com comença a reaccionar. A veure les reaccions, no? Sí. I si no reaccionen bé és el temps de canviar-ho perquè només era un rumor. Correcte. Sí. Jo crec que serà ell i si ha sortit en produccions així grosses no tindríem per què pensar que no. Ara, hi ha una cosa que no em convenç a mi i és que van dir que agafarien nens que tinguessin entre 9 i 11 anys i aquest noi és més jove. Sembla més petit, no? És el que anava a dir, té més cara de petit. Sí. Llavors, I si Rosset tampoc ajuda, clar. El Rosset sempre serà més petitons, Però bueno, més petit que vols dir, que té 8 anys. Sí, el que passa que a aquestes edats es nota molt. Encara que només sigui un any, es nota molt. I ara tu imagina't l'escena que ha de ser. Que aquest nen sigui el bully dels altres. Però potser ja ho fan expressament, no? Que o sigui, si una mica més petit, sembla que tingui la mateixa edat, no? A la sèrie, però així l'agafes més jovenet perquè tingui com que els altres sembla que són com més grans físicament i ell encara no ha fet la crescuda, no? O està fent la crescuda més lentament. I potser això el fa enfadar encara més amb... No ho sé, El personatge nyicris, no? Que dius, aquest malparit que m'ha de fer a mi, aquest, no? Sí, algo així, no? Aquest marret, no? Stitch. Sempre n'hi havia una a la classe que semblava que anava 2 cursos enrere, no? I llavors de cop i volta passava l'estiu i feia ja 4 metres. Vull dir que poder... No sé. I hem de pensar que és intocable, no? A Hogwarts, entre cometes, ell. Per tant, pot ser més petit, però tenir aquest, com ara diu la vaca, es pot tenir aquest poder, no? Sí. De soc intocable. Correcte. Sí, podria ser que fos així. Jo això és el que em grinyola una mica més, la veritat, de tot. Que el veig bastant més petitó. I no sé, no... Potser és més petit, però és més alt. O sigui, això no ho sabem. No sabem. És que també aquesta foto no es veu, perquè no estan de costat amb els altres. Potser és més alt. Però a mi no em desentona, Tampoc veig que veient els altres i no em desentona. Vale, vosaltres... Vale, aquí no coincidim, doncs. Vosaltres a favor i jo... Bueno, no, jo també a favor, però una mica un cos. Ets la Mononoke, sempre serà un 50-50. O sigui... No em puc aclarir. Per cert, ja que estem aquí, Molotov! Benvingudíssim. I aquí Drell, també molt benvingut. Ai, moltes gràcies, nois, per passar per aquí. Sempre veniu a saludar i, bueno, és un plaer cada vegada. Vale, ara que hem parlat ja de tota aquesta gent,
ens hem quedat sense ningú més que s'estigui especulant per sortir a la sèrie. Jo us anava a preguntar, com ho veieu? Com ho veieu? Tenim bones expectatives, males expectatives? Serà un èxit, no serà un èxit? Digueu-me. Qui vulgui. A veure, és complicat, de dir si... O sigui, les pel·lícules encara estan molt a la memòria de tothom. Crec que ens les mirarem doncs, amb la mosca darrere l'orella per diverses coses i si els primers capítols agraden, doncs jo crec que la sèrie triomfarà. També tinc certs dubtes de la nova audiència, que potser els nanos més petits que poden entrar en aquesta sèrie, que potser no hauran vist les pel·lícules, no? Que també és una cosa que, clar, o sigui, es van renovant els públics i hi haurà un públic que entrarà a la sèrie només havent vist la sèrie, ni tan sols potser havent llegit els llibres, no? Vull dir que, bueno, a veure com... Però, per exemple, tu, Ignasi, i també en Cinestrat, penseu que la sèrie farà un boom tan gros com la saga de pel·lícules? Perquè, clar, ara estem en un món que hi ha tantes plataformes, tants de productes, que, hi ha sèries que han sortit o pel·lícules que han sortit que han tingut un boom molt gros, com, per exemple, Dune. Les pel·lícules són un boom brutal, però la sèrie ha passat super desapercebuda. Bueno, és que la sèrie és dolenta. Vull dir que és normal que hagi passat desapercebuda. Però a banda d'això, crec que avui en dia les sèries, o sigui, és com que s'estrenen, s'obliden bastant ràpid i a la següent, no? I és com que les coses no acaben de madurar. I, vulguis o no, per mi les pel·lícules sempre tenen una cosa més que no pas les sèries a l'hora de passar la història. I si no, aquí també tenim la sèrie del Senyor dels Anells, que serà com serà també la sèrie, però que les pel·lícules és la pedra angular, no? Per més sèrie del Senyor dels Anells que tinguem ara. També és un altre cas, no? La pel·li ha sigut un boom, la sèrie ha passat desapercebuda, com el mateix de Dune. I també ha passat en altres casos que no són pel·lícules, com per exemple Juego de Tronos. Superguai, i La Casa del Dragón, bueno... A mi m'agrada, per això. Té èxit i és bona, però no és comparable amb Joc de Trons. No. Jo La Casa del Drac ja res, perquè jo sóc dels que ja he vist Joc de Trons, ja saber-ne més tampoc ja no... El cos no m'ho demana. És en plan, em quedo amb el primer producte que va haver-hi i ja està. Sí que hi ha coses que m'agrada que s'expandeixin o saber més cosa, però en aquest sentit, amb Joc de Trons, en aquest cas, en concret, no ho he necessitat i zero interès, amb La Casa del Drac, la veritat. Veus? Això mateix que estàs dient, penso, per quina raó la gent hauria de tenir la necessitat de veure la sèrie de Harry Potter? Com, per exemple, amb La Casa del Drac t'han donat una història diferent, t'han donat una continuïtat. A Harry Potter ni t'estan donant això, t'estan donant el mateix una altra vegada. Llavors, si ja tens les pel·lícules i ja és el que tothom coneix, quin motiu hi ha, no?, per mirar una sèrie? A mi el que em preocupa una mica de la sèrie, que ja he dit al principi, la veig salvada gràcies al trio, no?, dels tres nens, és que, clar, va dirigida a un target, suposo, infantil. Adolescent també, juvenil, adolescent, però, clar, els més petits no tenen accés a HBO Max, a les plataformes tan fàcil, no? Vull dir, la trobaran o han de ser els pares que li han de posar? Vull dir, no ho veig tan fàcil arribar a l'audiència que també buscarà els de la sèrie. No ho sé, ho veig complicat. Al cinema anaves al cinema, ja està. La veies, et feies fan i havies llegit els llibres. Però ara amb les sèries això... Joc de Trons, jo la vaig veure abans, la primera temporada, abans que molta gent la conegués, i fins que no va passar Antena 3 a la nit, ningú la coneixia. Jo em vaig fer un tip de recomanar-la i ningú em fotia cas. Va ser començar Antena 3 i tothom era expert en Joc de Trons. El que passa que pot ser que Harry Potter es converteixi en un fenomen nostàlgic. És a dir, quan van sortir les pel·lícules el 2000 no era un fenomen nostàlgic, era l'actualitat. I ara pot ser que aquells que recordin que de petits van llegir el llibre o que de petits o en algun moment de la seva vida van veure les pel·lícules, ara veuran la sèrie. Ara, quina capacitat tindrà aquesta sèrie d'agafar públic nou? No ho sé, complicat. Com no sigui, com deies tu ara, Marc, que la gent, els pares, agafin les criatures i mirin la sèrie en família.
ja està. És que Harry Potter és aquells llibres que cada dia algun nen comença amb Harry Potter. Sí. Pues ara hi haurà un moment que no accedirà a les pel·lícules per veure allò que està llegint, sinó que tindrà la sèrie i la tindrà al moment. Però clar, no tenen accés a aquestes coses. Jo crec que hi ha una mica la limitació, no el fet de ser una sèrie, sinó per on passes la sèrie. I com que la televisió en obert està morta... No, oblida't. El que passa que HBO també hem de tenir en compte que és una plataforma, sobretot per productes més aviat adults. No es caracteritza per tenir productes familiars o per mainada com Disney o Netflix mateix, no? Que també té molta varietat. Tot i que a HBO pots trobar Scooby-Doo, que a mi m'encanta, i coses d'aquestes, no? Vull dir que també Warner té un catàleg de dibuixos animats que és boníssim, també, no? Però no és la plataforma que tu te fas perquè tens mainada a casa. No. Vale? Jo crec que amb aquest producte van a buscar això, no? Que és un target que no tenen. Per tant, és una manera d'anar a captar aquest públic familiar que la plataforma no té. Perquè si tu tens mainada, te fas de Disney, no? I Netflix la tens perquè allà hi ha de tot, no? Però més que res perquè te pots crear el perfil aquest de nen, que el meu fill ja el té, hi ha productes que no surten, no? Hi ha ficcions que no surten perquè no són per la seva edat, però clar, Harry Potter quasi... No li deixes veure Joc de Trons? No podem veure Joc de Trons, els nens? Vull mantenir el cap, per tant no vull que ho vegi. Vindrà amb una espasa a la nit. Clar, papa, fem-lo... Vinga, pam! Però, doncs amb Harry Potter, on la poses? Perquè jo crec que va des del més petit al més vell. És que és complicat, no, però jo crec que aquí hem sinistrat que precisament aquesta sèrie és bona per començar a captar les famílies que captin per portar els nens allà, i és una sèrie amb la que vas creixent, no? Passarà igual que les pel·lícules. I anar creixent, doncs, al final acabes incorporant a tots els públics. Les primeres pel·lícules per mi són 100% infantils. A partir de la tercera ja canvia la cosa. Jo les dues d'en Columbus són les meves preferides. Jo quan són petits, és que inclús la música de John Williams queda més bé, és per cine familiar, no? La tercera és brutal, de quan són adults és la millor. La tercera, no hi estic d'acord, però vale. Jo li compro bastant, També? Jo sí. A veure, no et diria les... No ho sé, és que més complicat, és que si fas màgia ho fas amb nens. Clar, és veritat, el Chris Columbus és un director que ha tingut sempre molt de mà a l'hora de dirigir mainada, és la seva especialitat, i aquestes dues pel·lícules, concretament, potser, si m'apures, millor la primera que no pas la segona. Sí. Però, ostres, per mi la primera és impecable. És un producte infantil, sí, però és un producte infantil que poden veure els adults, també. I que no t'avorreixes. Vull dir, jo la vaig anar a veure al cinema i no era un nen, el 2000, vull dir, no? És a dir, i m'ho vaig passar la mar de bé. Aleshores, i vaig veure El Senyor dels Anells i Harry Potter, perquè s'estrenaven les dues al Nadal, no? I podies veure tant una cosa com l'altra i quedaves la mar de content. I té aquesta cosa que té el Chris Columbus i totes les seves pel·lícules. La tercera, em sembla una meravellosa pel·lícula. Increïble. I les altres, doncs, sí, bé, en general. Les altres m'agraden totes, però... Les altres semblen més unes TV movies. Són com episodis de sèrie, llargs. Jo crec que els faltava un plus en la direcció. Cinematogràficament, sí. Bueno, és que perquè la cinquena, que és quan comença en David Yates, que també va dirigir les de Bèsties Fantàstiques, ja es pot veure clarament el declivi que hi ha, no?, a les pel·lícules. La cinquena, la sisena i la setena són avorridíssimes. De fet, jo és que soc superfan de Harry Potter i si puc no me les poso. Perquè és que no hi ha per on menjar-s'ho, allò. Sobretot si de s'adormit, portes una hora i dius, això quan s'acaba? Sembla que porti mig dia aquí mirant això. L'última encara va fer molt treball, però les altres no. Que passes de Columbus a Cuarón i llavors te'n vas a David Yates. O sigui, és estrany d'explicar, no? És una baixada en picat. Sí. Totalment. Estàvem aquí i vam acabar aquí. Ara, jo no diria que la tercera és la millor pel·lícula. Per mi, les millors són l'última, la quarta i la segona. I entre la primera i la segona sí que penso que la primera és una pel·lícula molt més familiar i molt més apta per tothom. I abans, Ignasi... L'última també m'agrada molt,
última, diguéssim, la Sí, I vuitena. la va dirigir David Yates. Sí. Ho va Home, fer bé. n'havia fet 3 abans, alguna cosa va aprendre i llavors al final la va saber acabar, com Si la tocava. part final del llibre, vull dir, si és bona, pues, l'adaptació també, si pots, la Sí. faràs bé, no? Si la I la- història era bona, no? i la Aquí era el quarta- guió que guanya, clar. Sí, Aquí és el la guió, quarta- que deies. La quarta és la d'en Robert Pattinson, no? Aquesta Sí. també està molt bé. Sí. Sí, Aquesta també està molt ben m'agrada. feta i l'adaptació que van fer del llibre a la pel·lícula trobo que és de les millors que hi ha. Perquè t'han explicat totes les coses clau que hi ha i tot el que no surt són coses totalment irrellevants per entendre la trama. I mira que el llibre del quart és un totxame super gros, però van fer molt i molt bona feina. Però això, que en M'encanta. Columbus va establir les bases, et va donar una imatge, no? O algo visual per ja tenir Harry Potter i si no fos per ell, és que no hi hauria les altres 7 pel·lícules. Bueno, les altres 6. És que és gràcies a ell. Sí, totalment. Però abans, Ignasi, has dit una cosa, que has dit la primera pel·lícula és familiar i per nens, però la pot mirar un adult i no avorrir-se. I crec que aquí hi haurà una mica la clau de la sèrie, no? També, perquè Clar. si ens porten una cosa així, això li agradarà a tothom. Ara, si ens porten una cosa tipus... Us en recordeu de Wonka, que precisament la van comentar, Ignasi? Allò no era ni un producte familiar. Allò era un producte totalment per nens, estil Pocoyo. Si fan una cosa així... Malament, sí. Completament d'acord. Jo és que crec que la sèrie la veurà més gent adulta que no pas mai nada, per que comentàvem abans, no? Per tant... Aquí hi ha el hate que hi ha de la sèrie, perquè els adults són els que opinen, no? A xarxa. Clar, sí, els nens pobrets no diuen res i la seva opinió no la sabem ni s'escolta, no? Però que al final la sèrie sobretot anirà dirigida a la llarga a ells. O és el que dic jo, van buscant aquest target de públic familiar que potser és el que li falta una mica més a la plataforma, no? Mireu, hi ha un comentari aquí de la Quidrell que diu, se sap alguna cosa del doblatge? No. Resposta fàcil, no. Vosaltres penseu que la tindrem en català? Ara a HBO no hi ha res, no, en català? HBO, doblar per ells, diem, coses fetes per ells, diria que no. Són coses ja que els doblatges ja estan fets. Sí, perquè, per exemple, hi ha diaris de vampirs que no han doblat ells i van incorporar les temporades que ja estaven doblades. Bueno, com no hi hagi una intervenció directa de la Generalitat, això no es doblarà. Ara, que potser que hi hagi un interès particular que aquesta sèrie es faci i es treballi, en aquest sentit. Jo crec... Digues. No digues, Marc, després. Jo vull pensar que Harry Potter és l'oportunitat d'HBO d'incorporar un doblatge subvencionat, és igual, però d'ells, perquè, a veure, és una saga literària universal, la coneix tothom, i és d'aquelles coses que qualsevol cosa que facin surt en català. És com si sortís de la llengua més antiga a la més moderna. Estan totes les llengües. No sé, és com una obligació, no? Crec que sí, és el moment. Jo crec que sí que hi haurà doblatge en català de Harry Potter, Hi ha una cosa que em fa ser optimista, que encara les edicions de format físic en Blu-ray i 4K que tenim avui en dia, que Warner no hi ha res en català, les de Harry Potter sí que estan en català, o incorporen aquest doblatge, no? Per tant, sembla que sé que hi ha una cosa especial respecte al català i Harry Potter. Per la força que va agafar amb la lectura amb els llibres. Exacte. Tothom ha llegit Harry Potter en la seva llengua. Ningú ho ha fet en una altra llengua. Per molt que dominis el castellà, no has llegit Harry Potter en castellà. És així. És el que penso. I crec que passa amb tot el que surt de Harry Potter. Aquesta sèrie ha de sortir. Sí, tant de bo surti. A més, ara estàvem buscant aquí aquest tuit que ha penjat doblatge en català, no? Que diu que s'aprovarà el tercer suplement de crèdit del govern de Salvador Illa que finançarà les despeses, bla, no? 469 milions d'euros que diuen que volen fer per promocionar el català. Això seria una oportunitat d'or, crec jo, perquè és una sèrie que, tant si agrada com si no, almenys la gent mirarà el primer capítol. I si està en català, la gent el mirarà en català. Perquè la majoria de nosaltres jo crec que Harry Potter el tenim posat aquí als nostres caps en català. Clar, és que és aquell producte que
que els mateixos que fan el llibre, o sigui, l'editora li interessa que la sèrie estigui en català. Les editorials ho volen, segur. I a més, pensem una Ho cosa. necessiten. En ple 2025, Harry Potter continua sent una saga que els llibres, vagis a la llibreria que vagis, a la fira que vagis, supermercat que vagis que tingui secció de llibreria, tenen els llibres en català. Sempre. Inclús les noves edicions que estan fent, aquestes il·lustrades, tan treballades, tal i qual, surten en català, encara. I mira que és una saga vella. I que el català està una mica deixat de banda, però tot el de Harry Potter continua sortint en català. I Bèsties Fantàstiques també es va doblar. És una mica com el fenomen de Bola de Drac, no? Que fins i tot la gent castellanoparlant prefereix Bola de Drac en català, doncs Harry Potter jo crec que és una cosa bastant similar en aquest aspecte, no? Que és dels pocs productes que ha aconseguit arribar també a una massa de castellanoparlants, no? És que si no surt, si aquesta sèrie no surt en català, ja hem matat el català definitivament. I acabem el programa. Adéu. Fins demà. És que va així. Ha de sortir. Sí, jo també creu dit, espero que sí. Sí, i si s'han de posar 4 calés, només hi ha 4 calés, els han de posar aquí. Vull dir, en un altre lloc no, aquí. Sí. A vegades no cal que... Estic d'acord amb vosaltres. Sí. No cal que doblis 20 sèries en català si no dobles Harry Potter, perquè l'impacte que tindran aquestes 20 sèries amb la que pot tenir Harry Potter no té res a veure. No és comparable. Posa tots els duros aquí. Perquè això, a més, té un recorregut a molts anys per endavant. Sí. A més, jo moltes vegades veig, no?, les coses que s'han doblat aquest any i penso, s'han doblat tantes tonteries que si no haguessin doblat 10 pel·lis dolentes, les podrien haver agafat per haver doblat una pel·li realment potent que la gent hagués mirat 100%. En canvi, es doblen xurrades que ho deuen mirar a 100 personetes, que no té zero impacte, però una sèrie així ajudaria bastant a normalitzar i a tornar a portar el català. A l'època de les pel·lícules, que precisament la primera no es va doblar en català i que va passar tot el que va passar, i llavors a partir de la segona sí que es van doblar, pràcticament, o sigui, tots els blockbusters que passaven per cinema, un al mes, eren en català. I tu podies trobar 12 o 14 blockbusters a l'any, pel·lis que anava a veure tothom, i sempre hi havia la versió en català. Ara, quan no passa. O sigui, es doblen moltes coses, es dobla potser cine més independent, que va veure menys gent, i aleshores sí que es doblen moltes coses, però l'impacte que té a la població no és el mateix. Perquè, jo què sé, veurem Jurassic World, no? L'última la veurem en català, aquesta crec que aquí, no? Però Superman, que és de Warner, precisament, no crec que el tinguem, perquè si ja no ho sabem ara, no? Vull dir, no ho sabrem. Les de Marvel, quan fa que no es doblen en català? Des d'Iron Man, no? Vull dir que des que ho va comprar Disney, que no s'ha doblat res en català, vull dir que així anem. Que és molt maco haver fet els Anells de Poder, però no venim d'una saga que estigui lligada al català. És que Harry Potter és això, està molt lligat al català. És com diuen un Astèrix, un Tintín, que ho han dit per aquí també. Jo no sé veure Tintín o Astèrix en un altre idioma que no sigui el català. Ha de ser en català. És que hi ha coses que no et surten i Harry Potter ha de sortir en català, ha de sortir. Serà la manera de conviure en català encara més, perquè és que si no matem la llengua, Harry Potter ha de sortir. Sí. I espero que surti a la part amb la versió en castellà, si ho fan, perquè a vegades ens acaben portant els doblatges no sé quant de temps després i això no serveix absolutament de res. De fet, crec que les pel·lícules van fer un fallo garrafal i és que no es van doblar les 2 primeres i això jo crec que ha tingut un impacte bastant gros, perquè jo, per exemple, la primera i la segona pel·lícula, tristament, només la sé veure en castellà. I em fa molta ràbia. Però és que, clar, els DVDs que vaig comprar no ho porten inclòs. Llavors, jo quan les miro en castellà. I això, al ser la introducció a la saga, la meva ment ja funciona per la resta de la saga en castellà. Jo vull aprendre'm els noms en català de la saga de Harry Potter i és que ja no me'ls sé, perquè ja els he après en castellà de les primeres pel·lícules. Llavors ja he continuat així sempre, encara que m'hagi mirat la resta de la saga en el meu idioma. Llavors jo crec que si la doblen, el dia que s'estreni la sèrie ha de sortir el doblatge en català. Si no, no té cap sentit. La gent ja se l'haurà mirat el capítol. No tornaran pas enrere per dir és que ha sortit en català, em torno a remirar el primer episodi.
això no ho farà la gent. Si ja te l'has mirat en castellà, passes, tens altres coses a fer a la teva vida. No l'invertiràs una altra hora en mirar la mateixa història. Ja. Jo abans ho podia fer, però ara estem en un món de consumisme que tens tanta cosa que ja no pots repetir alguna cosa. Que és impossible. Sí. Sí, exacte. No, això no passarà. De fet, la Vaques en Escabetx ens està dient: i si la doblen haurien de dir-ho a tot arreu. Hi ha massa catalanoparlants que desconeixen el doblatge en català. Això és cert. Quina promoció en faran si la doblen en català? Clar, és que les plataformes són molt perverses de la manera de funcionament, no? Perquè si tu, o sigui, per defecte ho tens posat o amb doblatge en castellà o en anglès amb subtítols en castellà. Aleshores, quan és alguna cosa en català, ho has de saber, o sigui, tu has d'anar a buscar o el doblatge l'idioma, i quan tu el deixes posat, el català, sí que és veritat que et cridarà el català la següent vegada, però si no està en català, et sortirà en anglès, perquè no trobarà el català. I aleshores, en aquell moment, tu t'aniràs a posar el castellà altra vegada. De tal manera que has tornat a perdre la pista del català. Sí. Per tant, no hi ha una manera de dir-li a la plataforma per defecte en català, i si no és en català, doncs en castellà, en anglès, en no sé què. Aleshores, sempre has d'estar contínuament dient-li a la plataforma. I a mi m'ha passat algunes vegades que alguna sèrie, no ho sé, jo solo acostumo a mirar les coses sempre en anglès. I amb els subtítols sí que en català quan hi són. I si no són en català, me'ls poso en castellà. I moltes vegades m'he enterat sobre la marxa o perquè ho he vist o no sé què, i a vegades he acabat la sèrie i dic, hòstia, estava subtitulat en català, quina ràbia que no m'he enterat, no? Aleshores, és aquest moviment pervers que tenen les plataformes a l'hora de funcionar. I el consumisme és tan ràpid que no pararàs d'anar a veure quins idiomes hi ha. A veure si hi ha el català. Sí. O el que diu la Mona, no? Que també m'ha passat. Doncs ara resulta que pengem els subtítols en català d'aquesta sèrie. Escolta, ja fa 2 mesos que la vaig acabar de veure, no la tornaré a veure perquè ara estigui penjat el subtitulat en català, no? Aleshores, o ho treus el mateix dia o no té massa sentit, això. Exacte. I també una altra cosa, a Catalunya som experts en començar a doblar coses i deixar-les a la meitat. O sigui, si la comencen a doblar, espero que l'acabin, perquè tenim un reguitzell de sèries començades i no acabades, que a mi això fa molta ràbia. Perquè, per exemple, jo ara no et preguntaré què deixem a la meitat els catalans, que aquí... A veure, jo estava mirant Diaris de vampirs. Ara resulta que té 6 temporades i està doblada fins a les 5. I a les 6 ara me l'he de menjar en castellà o en anglès. No, doncs això, sisplau, que no passi amb Harry Potter. Sisplau, no. Que l'acabin bé. Esperem que sí. A veure què passarà. Sí, i a veure, bàsicament això, no? Jo crec que hem xerrat bastant de tot. Sí, anava a dir, promocions en saben fer. Perquè, per exemple, Bola de Drac m'ho trobo hasta la sopa, que l'estan promocionant. Vingui d'on te vingui, tothom ho promociona. Fan Bola de Drac a on? Ja comença a haver-hi l'efecte rebot, l'efecte antibola de drac. Això sempre passa, quan es parla molt d'una cosa, comença... Sempre tinc un moment per un capítol de Goku, jo el dia. És teràpia. Jo me l'estimo. Però sí, entenc que és precisament una sèrie que no li cal promoció, perquè és que ja navegant pel 3CAT va sola, ja la trobes. Ja ho he dit molts cops. Conec gent que se l'ha trobat al 3CAT i me l'he posat, clar que sí, perquè m'agrada en Goku. Però clar, ha vist un panell allà que posa Bola de Drac. Bueno, amb el Goku i tot, clar. Fes-ho amb els altres, no? Si ho poden fer amb Bola de Drac, ho poden fer amb qualsevol cosa. Per què ho fan amb Bola de Drac i no ho fan amb les altres coses? Jo almenys espero que una saga tan potent com Harry Potter, que ha tingut un impacte a la societat catalana brutal, ja per no parlar de l'impacte mundial i la icona cultural que és, no? Tota aquesta saga, espero que com a mínim li donguin el lloc que es mereix i que no que facin un tuit i després diguin, bueno, ja està. Ja hem fet tot el dia. És que en Bola de Drac es diu poc, però sempre he dit que utilitzen molt la sèrie per fer política del català. És per fer política. Però fas una política de quan funcionava als 90. Ara dir que Bola de Drac en català era la millor, digue-li a un nen ara. No se la mira pas en català. No, li sona a xino, i això que són japonesos. Però, saps? No. Era un xiste, era un acudit molt dolent, no cal que riguis d'això, és molt dolent. I clar, no sé, jo sé que és per fer política.
És per fer veure que el català està viu, i no està viu. El català està mort. I a mi que em diguis que Voladrag era el top, sí, era el top abans. Fa 20 anys. Ara encara ho és, però segurament la gent ho mira en castellà o subtitulat. Aquell top ho té la sèrie, no la llengua. Ja. Però bueno, això també ha passat una mica amb One Piece, no? One Piece, quan va morir el 3XL, van morir els episodis de One Piece, i ara no sé què deien que els volien tornar, volien acabar de redoblar la sèrie, no? Tornem a estar amb el mateix. Aquesta sèrie ja se l'ha mirat pràcticament tothom amb els subtítols en castellà o com sigui. Ja va tard una altra vegada. És el mateix, doncs espero que amb Harry Potter no... No, tranquil·la, si es fa, es farà bé amb Harry Potter. Farà com cert, els Anells de Poder, per exemple. A veure, la Quidrella et diu que, collons, que optimista en Sinestrat. És que ell va 10 anys endavant. Aleshores, realment si et poses en el panorama de... Això és The Last of Us, però amb el català, és veritat. Sí. The Last of Us en català no hauria triomfat. Que s'hauria de doblar tot, i ja seria normal que estigués doblada. Però si la dobles per provar, no és la millor sèrie per fer-ho, perquè no tens un referent en català. Els jocs eren subtítols en castellà. És com que la gent, quan com tu et passa amb Harry Potter, Mononoke, comences la 1 i la 2 en castellà, et costa molt fer el salt al català. Doncs passa amb tot el que ja no ve del català, perquè com que hem abandonat el català, no pots començar alguna en català perquè sí. No. Clar, a mi tot és això difícil. em va passar amb Star Trek, per exemple, no? Que mirava Star Trek La Nova Generació en català i tal, que... El 33. Sí, com bé deies, Mononoke, els catalans ho deixem tot a mitges perquè van doblar fins a la 6a temporada. La 7a mai es va doblar en català. Stargate. I inèdita, aleshores, quan van començar a fer les pel·lícules de la nova generació, en castellà al cinema, amb un repartiment de veus totalment diferent al que havies vist a la sèrie de TV3. Aleshores, allò xocava. Xocava perquè sempre havies vist aquells personatges amb aquelles veus i parlant català. I era doblada a Barcelona amb dobladors catalans. Però eren unes altres veus parlant en castellà. Sí, que per cert, jo la mirava a Star Trek i el meu pare la mirava quan era superpetita. Clar que sí. I el meu pare sempre diu, ens van deixar penjats. Tota la raó, el teu pare és un savi. Sí, senyora. Sí, i me'n recordo que a partir de no tenir res més en català no vam tornar a mirar mai més Star Trek. Mai més. Bueno, això tampoc ho feu, vull dir que... La vaig extendre a la meva ment, ja no me'n recordo absolutament de res. Me'n recordo de Capità Picard i ja està. O sigui, t'explico el que vaig arribar a fer jo, és a dir, per poder seguir veient Star Trek, hi havia un canal en parabòlica a Alemanya que passava Star Trek, i aleshores em vaig apuntar a l'escola oficial a fer alemany per poder entendre Star Trek en alemany. Uau, això és nivell, Sí, sí. No vaig acabar, també us dic, vaig desapuntar mig curs. Allò era molt complicat. Però jo vaig continuar veient la sèrie en alemany i pillava coses també pel context i tal, vull dir que... Sí. Pues és semblant al que dèiem de la sèrie de Harry Potter si es dobla el català. Si vens de llegir el llibre en català, necessites, per obligació, que tot el que es faci d'aquell producte sigui en la llengua que tu coneixes. Jo no puc llegir Mortadelo i Filemón en català, que és Mortadelo i Filemó. Vull dir, se m'ha posat al cap que són Mortadelo i Filemón. Costa, sí. Clar, també perquè l'original ja era en castellà. Sí, clar. Està bé que hi hagi la traducció? Sí, però clar. O comences o no t'hi pots posar així a mitges. Tot és difícil. Jo espero que sí, que es dobli. I crec que sí, és que si no es fa això, què faran? Ja, no ho sé. No ho sé. La següent tonteria de pel·lícula de Netflix. Clar. I costa el mateix, És a dir... I a més estic segur que la feina que es pugui fer en doblatge i traducció de Harry Potter, aquí, en català, a Catalunya, es farà millor que el que es pugui fer en castellà des de Madrid. O sigui, posaria la mà al foc. Per les paraules, perquè aquí s'ho miraran amb carinyo i amor perquè saben el que significa. I ho agafarà una persona especial.
que li tocarà. No serà un producte que farà qualsevol ni traductor ni equip de doblatge. Per tant, esperem que es faci. I la Mononoke podrà portar al canal el Harry Potter, l'Hermione i el Ron catalans. Ai, és veritat, no he pensat en això! Ho fas tu o ho faig jo? Que seran gent de 50 anys posant la veu de mainada petita. Sí, clar. Sí. Bueno, a veure, que no siguin gaire famosos encara, que els de les pel·lis són molt famosos i ja no tinc ni mitjans per contactar-los. Ai, seria molt guai, sí. Bueno, doncs, creuem dits, esperem que passi. Des d'aquí faig una crida que si els hi fa mandra traduir els capítols, que m'avisin, que ja els hi traduiré jo, si volen, perquè els vull sí o sí. Dit això, moltíssimes gràcies a tota la gent del xat que ha passat per aquí. Sorprenentment, ha sigut el dia que hem tingut més espectadors en aquest directe, així que, tot un èxit. Sense avisar, eh? Sense avisar. Sense avisar, sí. És la clau, no avisar. Sí. Pel que sembla, hauré de començar a fer així a partir d'ara. Ignasi i Marc, moltíssimes gràcies per passar per aquí al canal. Portem 1 hora i 17 minuts de directe. Jo crec que ja hem d'anar a començar acabant. Hem xerrat una mica de tot. M'ho he passat molt bé. Gràcies per aportar el vostre punt de vista i crec que podem concloure que estem bastant contents amb aquest cas que tenim fins ara i bueno, continuarem esperant a veure quines coses més ens venen i ens arriben, que segurament seran moltíssimes a partir d'ara i el dia que s'estreni la sèrie doncs ens tornarem a trobar una altra vegada aquí, poder si voleu venir i si no abans, perquè sortiran tantes coses que segurament... No tenim data, no? S'ha posposat l'estrena, havia de sortir el 2026, s'ha posposat fins al 2027. Bueno, mira, si han de gravar-ho millor, doncs que ho posposin, cap problema. Jo mira que et dic que es pot fer inclús un esdeveniment especial, que crec que passaran els 2 primers episodis, per cinema. I això serà una mica la putada del doblatge en català, si s'ha fet o no, si el tindríem en sales de cinema. Però jo crec que hi haurà un esdeveniment increïble a diferents llocs, on passaran els 2 primers episodis, segur. Crec que és la manera també del que deia, no? Els nens abans anaven al cinema i s'enganxaven a Harry Potter. Ara, abans de saber que estarà en plataforma, ves al cine, que et donguin els plafons, no? Vinga, els pamfletos de això va a HBO Max, i tal i qual. I potser alguna oferta de subscripció i tot, saps? Sí. Potser l'endarreriment deu ser... O sigui, clar, és que la sèrie, perquè els nens no es facin grans massa ràpid, o sigui, cada any han d'estar gravant, o no han de parar de gravar durant 7 o 8 anys, no? Aleshores, potser ens ho endarrereixen una miqueta per assegurar-se que tinguem la sèrie un cop l'any. Que bàsicament hauria de ser així, tenir la sèrie un cop l'any. Perquè és que si no... A veure, de moment el que se sap i el que han comunicat des de harrypotter.com és que la primera i la segona temporada es gravaran juntes. O sigui, aquestes les tindrem, en teoria, sí o sí, a no ser que fracassi estrepitosament i diguin, bueno, ja no us ensenyem més capítols. I els mateixos estudis estan construint una escola. Llavors, els nens estaran pràcticament allà internats, treballant com uns esclaus, a com a mínim 5 anys, pel que sembla. La construcció té una data de caducitat de moment de 5 anys. Si funciona, doncs, ho allargaran. De moment, això. Clar, que avui és un repte, tenir també, perquè estem acostumats ja que les sèries, doncs, noves temporades cada 2 anys o cada 3, que és una cosa que és esperpèntica, quan lo normal és el de tota la vida. Sèries, un any, com a mínim, entre una temporada i l'altra. Vull dir que... Abans les tenies de 23 episodis i tenies una per any. I més, perquè s'acabaven les temporades al maig i al setembre ja començava la següent. Vull dir que... A mi em feien esperar 2 o 3 anys en Perdidos i et juro que em moro. Clar, o sigui, hem anat tan enrere amb això de les sèries, que sí que de més qualitat del que tu vulguis, però 2 anys, tios... No, és massa. Ja t'has oblidat del que ha passat a l'altra temporada i després fa mal de tornar-ho a remirar una altra vegada i dius, ja passo, miro una altra cosa. Per això no m'agraden les sèries a mi. M'agrada el que m'expliquen en 2 hores, m'encanta el que m'expliquen en 2 hores, si tot està bé. Em defineixen igual un personatge en 2 hores que en 100 capítols, ho sento.
Sí. La pel·li és bona. Això que estàs dient, penso que podria inclús ser un factor que no fos tan atractiu, no?, per la gent que miri la sèrie de Harry Potter, perquè la pel·lícula te la poses per Nadal, et mires 2-3 pel·lícules i, ei, ja està. Ja has fet la teva sessió de Harry Potter, surts content, t'has enterat de la meitat de la saga i la resta ja saps de lo que funciona. Ja no cal que te les miris, si no vols. Però, clar, amb la sèrie això no ho pots fer. Tu no pots agafar i dir, ai, va, avui per Nadal mirem Harry Potter, miraràs 2 capítols, però no et miraràs una temporada entera de Harry Potter en un parell de dies. I això també crec que pot fer, doncs, tirar bastant enrere la gent o no tenir tanta popularitat com les pel·lícules per aquest fet, perquè no és una cosa que et puguis mirar en un parell d'hores i ja està. Necessites invertir-hi hores i hores per mirar-te una temporada sencera. Però si ho pensem bé, crec que Harry Potter, des de bon inici, ja hauria d'haver sigut una sèrie. Sempre ho he pensat. Però es va fer en format pel·lícula. El Senyor dels Anells sí, ha de ser en pel·lícula, perquè no sé, és molt més èpic i pots adaptar-ho tot en els seus minuts, però tants llibres i tal, jo crec que això necessitava una sèrie des de bon inici. Però clar, abans les sèries no eren de la qualitat d'ara. Clar, no podies gastar-te tants calés, com sí que els podies gastar en una pel·lícula, no? Aleshores, havies de fer una pel·lícula sí o sí per tema de pasta. Però si no haguessis fet un nyap de sèrie. O sigui, ha estat una sèrie cutre. O sigui, no... Com La pitjor bruixa, que és una sèrie que existeix, anglesa, també. Clar, no és això, no? O sigui, Harry Potter, si s'havia d'adaptar, havia de ser com es va fer, o sigui, d'aquesta manera, no? I l'èxit no ha estat gratuït, no? Vull dir, ha tingut èxit perquè es van fer bé les coses. Sí. A veure, hagués estat molt millor, estic d'acord amb els dos, hagués estat molt millor tenir una sèrie en això, però no ho sé, potser jo crec que no hagués triomfat tant com ho ha fet amb les pel·lícules. A part, que també penso que la sèrie pot ser bona perquè Harry Potter no té una versió extesa de les pel·lis, com per exemple ho té El Senyor dels Anells. Sempre li va faltar això a Harry Potter, Sí. El que passa que jo sempre penso, les pel·lícules transcendeixen més el temps. Les sèries passen, les consumeixes, però... I sí que ja sé que el format físic també està com està, perquè entre tots ens l'hem carregat, no? Però tenir la pel·lícula a casa és una cosa que amb les sèries, doncs, tot i que també s'editen sèries, són poquetes i no totes, i no és el mateix. I sempre tens 2 hores per tornar a mirar aquella pel·lícula. Però tenir 10 hores per tornar a mirar la sèrie, això ja és molt més complicat. Sí. Per tant, la sèrie també és de consum ràpid, del moment, però mirar sèries antigues costa barbaritat per falta de temps. Vull dir, bàsicament això. En canvi, 2 hores per mirar una pel·li és molt més fàcil de trobar-ho. Però la mentalitat d'ara et prefereix una sèrie, que sembla que se la posi de fons. En canvi, la pel·lícula dius que em sento obligat a estar allà 2 hores. Dius, però si te mires episodis, jo què sé, de sèries de metges, de bombers, que tots duren 45 minuts i estàs 10 hores perquè mires 10 capítols seguits. Sí, però no se les miren realment la gent. La gent les posa per fons i a cuina, xerra pel mòbil, plena la roba, passa l'aspiradora... La sèrie el cinema també està morint perquè a la gent li costa estar 2 hores atenta a una cosa. En canvi, t'ho fan amb les sèries, però amb les sèries estan completament desconnectats. Li dius, què ha passat en aquesta sèrie avui? Hòstia, doncs ara que ho dius. Sé que m'han fet croquetes, que m'ho han dit al mòbil. Ja està. Sí. Molt bé, gent. Doncs ara ja sí que sí. Moltes gràcies per haver passat per aquí. Gràcies als espectadors, gràcies al xat, gràcies a vosaltres dos i ens veiem a la propera. Malifeta, feta. És que hem d'acabar així. Si no, acabes malament els directes, Mononoke. Malifeta. És en Bernat. Hauries de fer dir això, tots 3 a la vegada, clar. Exacte, ho hem d'assajar. Ha de venir l'ensinestrat a dir-te com es fan les coses. Va, 1, 2, 3 i diem tots 3, va. Va, som-hi, va. 2, 3. Malifeta, feta. Descoordinats, però bueno. Bueno, va, ara sí, va. Adéu-siau. Adéu. Adéu.